El programa d'activitat física de DIPSalut fa moure més de 3.500 persones arreu de les comarques gironines. És un actiu en salut i benestar que s'estructura en 3 grans eixos: els parcs de salut. Des de que vaig al parc de salut i des de que faig el programa em sento molt millor. Soc més àgil, noto que sembla que de salut estic millor, que me posa bé. Segons què, semblava que no ho podíem fer i ara anar practicant i anar fent, doncs ens va molt bé. La marxa nòrdica. Me va bé, vull dir, m'esforço que caminar, encara que vagi a poc i m'hagin d'esperar, però bueno, ja està, vaig molt més lleugera del que anava a principi de curs. I el programa Activa't amb la natura, on es treballa l'entorn natural com a actiu de salut emocional i física. Em vaig apuntar a Activa't a la natura per sortir més de casa, per trobar nous companys, per caminar, per aprendre a observar la natura i escoltar. I això ho hem aconseguit. Tot va ser provar-ho, que em va agradar moltíssim, els valors, que són activa't, connecta't, adona't, implica't i aprèn. La veritat, he descobert aquestes noves sensacions en llocs que ens porta, sensacions amb la natura que la veritat no els havia experimentat mai. Ara tinc molta companyia, molta natura, m'agrada molt anar-hi i jo tinc necessitat d'anar-hi. Vull dir que de vegades, si per exemple no hi pots anar, ho trobes a faltar. Em sento més activat, amb menys problemes quotidians que tenim sempre. La veritat, em sento molt bé, molt bé. S'ha de viure per saber els beneficis que se'n treuen. Tornar a casa a la nostra edat i aprenent coses noves és un regal. El programa d'activitat física de DIPSalut de la Diputació de Girona posa la natura del nostre territori al servei de la salut.